Quan un contribuent ha de pagar un deute tributari a l'Agència Estatal de l'Administració Tributària i en aquell moment no pot, per manca de liquiditat, té l'opció de demanar a Hisenda un ajornament i un fraccionament del deute. Ara bé, segons l'import del deute que es vol ajornar i els possibles deutes anteriors, Hisenda pot demanar garanties com la garantia hipotecària, per exemple. Fins ara, pels deutes de fins a 30.000 euros no calia aportar cap garantia. Doncs a partir del dia 15 d'abril d'aquest any, el límit que fins ara era de 30.000 euros passa als 50.000 euros. Per tant, deutes de fins a 50.000 euros no caldrà l'aportació de garanties. I els ajornaments anteriors al 15 d'abril seran aportació de garanties només si els deutes són superiors a 30.000 euros. Això és vàlid tant per als deutes en període voluntari com en període executiu. I el tipus d'interès que es cobra aquest any per l'ajornament dels deutes tributaris és del 4,0625%. Recorda, no es poden ajornar ni les retencions ni els ingressos a compte.